Segur que en l'estona que dueu llevats heu fet servir més de 10 coses que funcionen gràcies a l'electricitat. Penseu, la nevera, el microones, la llum, el mòbil, l'ordinador, l'antena que fa que el mòbil funcioni i fins i tot el nostre cervell. Descoberta fa 2.000 anys, l'electricitat està a tot arreu. Voleu saber quin és l'arxienemic de l'electricitat? No, aquest no, home, no. No, aquest tampoc. Tot i que la veritat és que les bateries cada cop duren menys, però d'això ja en parlarem en un altre vídeo. L'arxienemic de l'electricitat és l'efecte Joule. Mireu-lo! Mireu quina cara de sospitós! L'efecte Joule és el responsable que quan hi ha un corrent elèctric es perdi energia en forma de calor. Des dels cables fins als carregadors dels mòbils, si l'aparell està calent, és molt possible que sigui per efecte Joule i que estiguem perdent energia. Voleu saber com disminuir l'efecte Joule? Doncs va, comencem. Cinquena, primer. Soc en Dani Jiménez, físic i divulgador científic, i avui a YouMaker ens endinsarem al grup de la Teresa Puig, investigadora de l'INCMAC, perquè ens ensenyi com es fabriquen els materials superconductors. I què són? Aturem-ho! Aturem-ho tot! Perquè en el seu grup han aconseguit fer créixer recobriments de materials superconductors entre 100 i 1.000 vegades més ràpid que la resta de mètodes aconseguits. És brutal! Per si algun despistat encara no sap què és un superconductor, esteu de sort, perquè us ho explicaré. Un superconductor és un material capaç de conduir l'electricitat molt bé. És a dir, sense escalfar-se i sense pèrdues. Vaja, enviant l'efecte Joule i el senyor Joule a fer punyetes. La superconductivitat no és nova. Es va descobrir l'any 1911 pel gran físic holandès Heike Kamerlingh Onnes, quan va observar que la resistència elèctrica del mercuri desapareixia quan es refredava a 4 Kelvin, és a dir, a menys 269 graus centígrads. Uau! 4 kelvins està molt a prop del zero absolut i, per tant, és molt fred i és molt difícil d'aconseguir. Per sort, l'any 1987 es va demostrar que altres materials també podien ser superconductors a temperatures més altes i se'ls va anomenar superconductors d'alta temperatura. Però alerta! Aquest nom no us confongui, perquè alta temperatura continua sent molt baixa temperatura. Estem parlant de temperatures al voltant de 200 graus sota zero. Però per sort aquesta temperatura està per sobre de la temperatura d'ebullició del nitrogen. A mi el nitrogen líquid m'encanta i podem arribar més fàcilment. Molts d'aquests superconductors d'alta temperatura són materials ceràmics de coure, que s'anomenen cuprats. Els que s'utilitzen a l'INCMAC són coneguts com Ivacuo, per ser una barreja d'itri, bari, coure i oxigen. Aquestes ceràmiques es poden utilitzar per fer dispositius superconductors que poden anar des de cables a motors i fins i tot sistemes de levitació de trens. Sí, ho has sentit bé, levitar. Si els trens leviten, ens estalviem un munt d'energia a causa del fregament i poden anar molt més ràpid. Quin és el problema? Que la cinta superconductora és molt laboriosa de fabricar i el preu és molt alt. Per tant, el superconductor suposa de l'ordre d'1/3 del valor total de tot el dispositiu. La Teresa Puig i el seu equip estan treballant per reduir aquest cost, que, com t'estaràs imaginant, pot ser un avantatge immens. Anem a veure com s'ho fan. Teresa, moltes gràcies per rebre'ns en el teu laboratori, és un plaer. Em sembla que heu desenvolupat una nova tècnica per fer cintes superconductores, no? Explica'ns una mica. Sí, doncs aquesta tècnica, anomenada TILAC, creixement assistit per líquid, és una tècnica que permet créixer cintes superconductores ultraràpides.
fins i tot a 1.000 nanòmetres per segon, que podria semblar que és poc perquè és 1.000 vegades menys que 1 mil·límetre per segon, però de fet és 100 i 1.000 vegades més gran que el que s'està fent actualment. Déu-n'hi-do. I a banda de la velocitat, té alguna altra millora respecte a les tècniques anteriors? És una tècnica que no utilitza sistemes del buit i això vol dir que abarateix moltíssim el producte final. Doncs et faré la gran pregunta, per què no s'està aplicant ja aquesta tècnica a tot arreu? Doncs aquesta tècnica, la idea l'hem desenvolupat aquí, de la idea l'hem demostrada i és totalment escalable i en aquests moments estem fent les primeres transferències de tecnologia. I com es fan aquestes cintes? Doncs aquestes cintes, el primer pas és preparar les dissolucions, és a dir, unes tintes que estan basades en els 3 elements més importants, el litri, el bari i el coure, amb les proporcions adequades. I aleshores aquesta tinta entenc que l'hem de passar sobre un substrat, sobre una cinta, no? Sí, el que fem és un recobriment d'aquesta tinta, imprimint-la a sobre d'un substracte metàl·lic. I ja està, queda així o hi hem de fer alguna cosa més? Bé, també li podem afegir a la tinta el que són nanopartícules d'òxids de zircònia i de bari que permeten augmentar moltíssim el rendiment del producte final. I aleshores aquest líquid amb la cinta es cou, oi que sí? Sí, exacte. Llavors aquesta tinta depositada sobre la cinta metàl·lica la posem dins un forn especialitzat per tal de fer créixer el material superconductor. I un cop el tenim crescut ja es pot enrotllar i és totalment flexible, com podem veure en aquest exemple d'aquí. Que seria la cinta metàl·lica amb el recobriment. O sigui, aquests dos materials acaben quedant una cinta flexible i enrotllable completament. Exactament. Estava pensant, amb aquest procés de fabricació, on poseu els diferents components en una dissolució, entenc que podeu canviar les proporcions per anar buscant cada cop materials més eficients, no? Sí, exactament. De fet, el que podem fer és, inclús en una sola cinta, imprimir-hi diferents composicions i fer el que es diu química combinatòria, i que permet optimitzar molt més ràpidament els processos de creixement d'aquest material. Et felicito, és meravellós. Moltíssimes gràcies. Transportar energia és un dels reptes a què ens enfrontem avui en dia. Amb les xarxes elèctriques cada vegada més interconnectades, complexes i àmplies. Aconseguir, a més, que aquest transport elèctric sigui eficient i tingui unes pèrdues mínimes hauria de ser un objectiu primordial pel que fa a la gestió energètica. És per això que el desenvolupament de tecnologies com aquesta que permeten la creació de cables que compleixen aquests objectius suposa un avenç fonamental en aquesta direcció. Però no només això, sinó que aquestes cintes superconductores poden crear camps magnètics molt grans, cosa que alhora obre la porta a noves aplicacions relacionades amb l'energia, com per exemple la creació d'imants per fer reactors de fusió nuclear, que pot ser una font d'energia neta i sense residu. De la mateixa manera podem millorar enormement els motors elèctrics fent-los de baix pes i volum, per fer avions elèctrics i també generadors eòlics d'alta potència. Com podeu veure, és qüestió de temps que avancem prou per arribar a veure totes aquestes innovacions. Mentre tinguem centres de recerca com l'INMAP i una aposta forta per transferir aquesta tecnologia a la indústria i a la societat. No plori, senyor Jules, vostè també va tenir el seu moment. Gràcies a la seva descoberta i amb el permís d'Edison i Swan van il·luminar el món amb milions i milions de bombetes. Però ara arriba el moment del senyor on és, mira! Com heu pogut veure, la ciència de materials no es limita exclusivament a trobar nous materials. Trobar noves aplicacions a materials ja existents pot ser autènticament revolucionari.